serà per primera vegada doncs, un ple obert no, a la, a la ciutadania, als diferents actors econòmics, socials i polítics de, de Barcelona. Volem que aquest debat sobre l'estat de la ciutat arribi a tota la, a tota la ciutat. Quan presentem aquest informe sobre l'estat de la ciutat, volem parlar també sobre cohesió social, sobre quines són les, les polítiques socials que es planteja el govern. El dia del ple extraordinari no solament direm com està la ciutat, sinó que farem propostes i direm quines són les grans línies estratègiques del govern per entomar aquesta situació.